Breaking news. Are you being outsmarted by a rat? Don't feel too bad, because they are smart. Rats aren't only smart, they're also kind to each other. Rats can learn and adapt about 10 times quicker than us as humans. Rats have been known to share food with other rats and have even been known to figure out how to open another rat's cage to set them free. Hola a tots i a totes. Hola a todos. Benvinguts a Literrates i benvinguts al 2026, perquè aquest episodi Feliz Año Nuevo. és el primer de 2026. Bueno, ara us comentarem una mica més sobre per què destaco això. Porque es un dato importante, o sea, quedaros en la mente esto porque es Però muy... primer de tot, nosaltres som la Verónica Ridolfo Bisati. Y Mariona Jerez. Jo soc la Marina Jerez. I, bueno, primer de tot, nosaltres som quasi periodistes. I a veure si aquest any som una mica més periodistes que l'any passat. anterior, sí, sí. I, bueno, el primer de tot, Verònica, com ha anat al final de l'any i com enfrontes aquest principi de 2026? ¿Qué te proposes? Qué buena pregunta. A ver, me propongo leer los libros que no pude acabar de leer en 2025 porque son varios. Vale, bueno, vale. Vale. Esto es una proposición lógica porque la puedo cumplir. Clar, Luego clar, acumularé clar. más libros y en 2027, cuando me vuelvas a hacer esta pregunta, y diré, mi propósito es acabar los libros. Esperem arribar fins a 2027. Hombre, yo confío que en sí. Confío que sí. Jaja. Bueno, tengo este propósito, Sí. el de volver a natación. Vale, aquest Esto també es està un buen bé. propósito, ¿ves? Sí. S'ha de fer esport, Es muy bueno para la salud. La natación es muy recomendada porque cumple con varios factores. ¿Y tú qué te propones, Mariona? Jo m'agradaria tornar-me a complir el challenge de Goodreads dels llibres, o sigui, tu et fiques el número de llibres que pots llegir, i jo l'any passat, o sigui, 2025, vaig ficar-me... ¿Lo has cumplido? 12. Jo espero que sí. Porque tiene margen, porque ahora cuando está... Claro, tiene margen ahora mismo. ¿Cuántos te faltan? Em queda un. Yo confío plenamente en las capacidades de Mariona, así que 100%. Digo, Tornem a fer... Vosaltres estareu escoltant això el 2026, el 2 de gener, suposo. Nosaltres ho estem gravant el 19 de desembre. Claro, por eso Mariona tiene tiempo de cumplir con su Exacte. propósito. Yo ya sé que no lo cumpliré porque me quedan 5 y estoy out of time, como tiene la canción, así que... Però sí que, bueno, primer dir-vos que estem molt agraïdes per aquest primer any que hem tingut de podcast. Bueno, no hem arribat a l'any, però vam començar a l'octubre. Medio, casi año más que medio. Sí, aquest 2025 que hem tingut com ha a sido podcast. casi periodista con un casi año de podcast. Sí. Es como un casi. Un quasi podcast, amb una quasi sala de podcast, una mica de tot. Però estem molt agraïdes per la gent Que nos ha apoyado, que nos ha escuchado. Exacte. Y que os queremos mucho y gracias por el apoyo y esperamos... que a molts els coneixem en persona i per nom i cognom i són amics, i els que no, pues, no sé com ens heu trobat i no Però sé si us heu muchas quedat, gracias. però moltíssimes gràcies i esperem, bueno, escolta, si algun dia ens coneixem, pues millor. Sí. Y recomendaros libros, Sí, importante, básico. Ens podeu recomanar llibres a nosaltres també. A mi m'encantaria. Xarxes socials. Ara també fem... Espero que estiguem fent TikToks. Sí, porque me enseñan a mí, sí, claro, eso, objetivo 2025 cumplido, TikToks, seguro. TikToks. Sí, vale. Bueno, en tot cas, per què ens hem confessat, ens hem sincerat i hem dit aquest episodi està gravat el 19 de desembre? Porque lo que vamos a hablar hoy tiene mucha validez. 19 de diciembre, correctamente. Sí, hi ha un factor aquí temporal que es importante. Exacte. No se puede omitir en la línea de trama, es necesario. Avui, 19 de desembre, Correcte. hem vingut aquí i jo portava un programa Sobre propaganda basat en un llibre de Noam Chomsky. ¿Pero qué ha pasado? Noam Chomsky és un pensador nord-americà que està al MIT, que és l'Institut de Tecnologia de Michigan, o com sigui el MIT, que és molt famós, Sí. on estaven el Sheldon Cooper i aquests. Perfecto, este concretamente. Bueno, pues MIT és un pensador molt reconegut, ja gran. I què passa? Que jo ahir estava parlant tranquil·lament amb el meu germà i el meu germà em diu no, però si acaben de sortir noves notícies de la llista Epstein, que Claro. per qui no ho sàpiga, la llista de Jeffrey Epstein és un bilionari que tenia tota una trama de tràfic de menors sexual, de sexe amb menors i amb situacions molt, amb perdó de la paraula, molt incorrecta, túrbies. Turbias, sí. I resulta que havia sortit a la llum una foto de Noam Chomsky en el jet privat de Jeffrey Epstein i una altra de Noam Chomsky amb un antic afiliat ajudant de Trump, Sí. amb el Bannon, Steve Bannon,
que és un pensador d'extrema dreta. O sea, todo esto pasó a las horas de que se terminase el día Sí, 18. sí, o no sea, fa ni 24 es como- horas. Y yo tengo como el plot de yo me estaba yendo a dormir porque me tenía que levantar y tengo a Mariona, Verónica. Sí. Claro, yo le abrí el móvil y tuve el mismo trauma que tuvo Mariona. Es como, Sí. ups, Clar, l'episodi ja estava... preparado, Sí. básicamente. Així que hem de fer una mica de diàleg sobre l'autor i l'obra. En la obra, sí. Jo no crec en la separació de l'autor i l'obra, sinó que crec que l'autor és part del context de l'obra i és important. O sigui, tu no llegiràs Mein Kampf sense pensar que l'autor és Hitler. Amb perdó. I igual que jo no llegiré Jane Austen sense tenir en compte que això ho va escriure una dona en aquella mateixa època. Vull dir, canvia la forma en què es percep la lectura. Sí, concretamente. Sí, sí, correcto. Sí, I, o sigui, jo mateixa, si jo escrivís un llibre, com a persona caucàsica blanca europea, no escriuria igual un personatge, per exemple, no binari asiàtic, que una persona que és no binària i asiàtica, saps? Claro, és important. sí, es importante tenerlo en cuenta. Eso me recuerda, me parece, la segunda ola del feminismo, si me equivoco, perdón, que básicamente salió a relucir el punto que, vale, hay mujeres que están hablando, pero están hablando desde la postura de mujer blanca, cis, y claro, yo, mujer negra, por ejemplo, al igual dentro de esta representación tuya, yo no estoy. Entonces sí que es importante entender también quién estáis. Si només fer un apunt. La Verònica no és una dona negra per la gent que només ens escolta. No. Ho he ficat com a exemple. No, a ver, estoy morena, pero no, lo he fijado como es... Ho dic perquè ha sonat com molt jo, mujer negra, i és com... No, ha sonado muy contundente, pero el punto era que evidentemente lo que tus condiciones sociales, tus raíces, tus historias, evidentemente influyen en lo que tú estás escribiendo y hay que tenerlo en cuenta también por si algo que tú Exacto. reivindicas al igual no está englobando todo lo que tú al igual piensas que sí que estás englobando. Exacte. Y esto es muy importante tenerlo en cuenta. I això és important com a lectors tenir-ho en compte i també tenir en compte el tema del benefici econòmic. O sigui, si un autor està viu i tu li compres un llibre, rebrà un benefici econòmic. Exactamente. És el cas de J.K. Rowling. O sigui, no compreu... Yo sabía que iba a otra. No compreu coses de Harry Potter perquè van els diners de J.K. Rowling que dedica a empreses i a organitzacions antipersones trans. O sigui, si tu vols dedicar els teus diners a organitzacions antipersones trans, compra't el Harry Potter, però si no, que sàpigues que els teus diners aniran a una persona que inverteix en això. Claro. I ara, pues, què passa? Que ara tenim a Noam Chomsky, que está vinculado con algo que evidentemente Sí. nos disociamos 100%. Clar. Y claro, el i punto que es... presumptament, o sigui, presumptament és una persona dolenta. O sigui, no és una persona, per dir-ho així, que ha estat implicada en algo situacions fastigós. dolentes. Llavors, també és important reconèixer. Hay que reconocerlo y no podemos pasarlo por alto. Sí. Por esto hay que decirlo sí o sí. Però que una cosa no treu l'altra. O sigui, igual que J.K. Rowling és una horrible persona perquè no defensa o està atacant a les persones trans, También ha escrito una novela magnífica y hay que reconocérselo. No podemos. I es que Noam no. Chomsky, per molt que estigui implicat ara amb Jeffrey Epstein, quan va escriure aquest llibre va dir alguns punts Que es, sí. que són rellevants i són importants i jo crec que són una reflexió bastant important en la democràcia. Llavors, una cosa no treu l'altra. Són persones horribles i no tornaré a comprar-me un llibre de Chomsky fins que no se li netegi el nom, perquè, o sigui, si surt que realment està implicat fins al fons d'allà, jo no vull tornar a saber res més Claro. ni donar diners meus a aquesta persona. Claro. Però el cas és que avui parlarem de Noam Chomsky. Todo esto para decir que hoy vamos a hablar de Noam Chomsky y de la propaganda. Però, Sí. no parlarem només del Noam Chomsky i del llibre, que per cert el llibre està coescrit amb un altre escriptor que es diu Ignacio Ramonet, que es diu Cómo nos venden la moto. És un llibre de 1995 i és un llibre pues, que jo em vaig llegir durant la meva època universitària a la carrera. Sí, Mario, no me lo citaba. O sea, lo has citado bastante este libro, sí, Sí, sí. el vaig citar també alguna vegada perquè parla sobre propaganda i no és el millor llibre del món. De fet, està escrit d'una forma que molta gent de reviews li dona com la nota de la meitat, o sigui, un aprovadillo. Però sí que té idees molt interessants, perquè les persones que l'escriuen són pensadors molt interessants. I per començar sobre la propaganda, et vull preguntar, tu què creus que tenen en comú One Piece, els Jocs de la Fam, els influencers i les sèries coreanes? Ajá. One Piece, los influencers, los Hunger Games y... Les sèries coreanes, els K-drames. A ver... És molt fàcil. Vull dir, ja t'he donat la resposta abans. La propaganda.
Hombre, pero yo pensé que era respuesta de una propaganda. No, la resposta és propaganda. Cadascú té en la seva versió una mena de representació o de funció dins la propaganda. Pensa, One Piece, on hi ha propaganda? Hombre, claro. Ah, la representación de la propaganda dentro de la obra, me estás diciendo, claro. Bueno, o participen també en la propaganda. Els influencers són una part de la propaganda. Sí, a ver, los influencers... En tot el seu moment arribarem. Pero, por ejemplo, One Piece... A ver, claro, One Piece representa la propaganda de una forma bastante clara de cómo quien detiene el poder influencia la historia y cómo gestiona toda la narrativa y por lo tanto construye el relato que al final es comprado y lo vende como verídico. Toti, que no es así, me estaba saliendo en catalán. Toti no será así o algo. Tot i no ser així. Toti no será así. Pues sí, la propaganda està una mica a tot arreu. Sí. I què és exactament? Bueno, la propaganda, si anem a ficar-nos a un punt concret, on comença, per dir-ho així, la podríem col·locar a la Primera Guerra Mundial, amb la Comissió CRIT. La Comissió CRIT era una comissió estadounidenca que el que volia era animar la gent, aconseguir un consens per entrar a la guerra, a la Primera Guerra Mundial. Ah, y es el... Bueno, sí, no sé. Sí, però la idea és que era una població als Estats Units pacífica que no volia entrar en un conflicte que no els importava a ells. Correcte, sí. Però ells tenien interessos per voler entrar, interessos econòmics, interessos militars, interessos que, bueno, ja direm més tard, però que venen de la gent que té el poder, que no són els polítics exactament, sinó són la gent que té el poder econòmic. I per tant van fer aquesta comissió per crear en la ment de la gent la idea de que s'havia d'entrar a la guerra. I la Comissió CRIT, tu abans has comentat, no, el cartell de te quiero a ti, saps? No és això exactament, sinó totes les imatges que es van ensenyar i tots els rumors que es va fer sobre com s'estaven maltractant els nens europeus y... Bueno, vale, o sea, básicamente es crear un enemigo común para que vayamos a la guerra. Van difamar els alemanys d'una forma que van crear un odi cap als alemanys. Van a crear un enemigo. Y si tienes un enemigo común, vas a por él. Es esto. No és tant crear un enemic, simplement van fer que la guerra, o sigui... Que fuese algo de ellos también. Exacte, molt visceral. Van crear una reacció visceral en la població. I això és com els inicis de la propaganda. Però la gràcia és com ho van pensar, no? De com reflexionen la propaganda. El pensador, bueno, el periodista i pensador Lippmann deia que la propaganda és una revolució en l'art de la democràcia. Diu que es pot usar per fabricar consens. O sigui, la democràcia necessita la propaganda. Sí. I, bueno, és una eina perquè tothom pensi el mateix, no? Que genera un pensament únic. Que això després, a la segona part del llibre que us comento, Ignacio Ramonet explica què és el pensament únic, que és com la idea aquesta de que a través, o sigui, tenim el món de les finances, que és com el dinero, és aquesta cosa invisible i que té unes característiques com que és invisible, està tot arreu, és mundial i està sempre present, però és invisible i immaterial. És unes característiques que semblen com divines i que al final generen un culte al seu voltant, que és el culte aquest de tothom vol fer el que sigui pels diners i generen aquest pensament únic sobre que els diners van per sobre de la política i de les persones, etc. I aquest és el pensament que tenen, no? la classe poderosa que pot moure el món. I llavors, com entra la propaganda aquí? Doncs, la propaganda serveix per això, per les masses, no? Com descriu Lippmann, i això és el que explica Chomsky en la seva part del llibre, és que la propaganda s'utilitza per les classes intel·ligents per dominar les classes menys intel·ligents, per dir-ho així. Diuen, Chomsky, això és una frase de Chomsky, que és l'única frase que crec que salva de tot el llibre, que dic, vale, aquesta l'he de dir sí o sí, és que la propaganda és la democràcia el que la porra és l'estat totalitari. O sigui, per controlar la gent, l'estat totalitari utilitza la porra, l'amenaça, la democràcia utilitza la propaganda. I això ho fa amb dos conceptes, que és la classe especialitzada i el ramat desconcertat. La classe especialitzada són els pocs que, suportats per els que tenen el poder econòmic, són els que dirigeixen cap al bé comú la societat. Perquè s'entén que el ramat desconcertat, que és la majoria de la població, és massa estúpid com per entendre què és el bé per ells. I llavors l'únic que han de fer és, de tant en tant, decidir a qui li volen donar la seva responsabilitat, cedir la seva responsabilitat i només respondre quan se'ls crida. Ja està.
No han de fer res més, han d'estar desconnectats mentalment, o sigui, i per tant se'ls ha de mantenir distrets. Claro. Fins aquí? Todo bien, sí. ¿Todo bien? Fantástico, sí, maravilloso. Vale, pues gràcies a això, gràcies a aquest pensament de que el ramat no pot pensar per si sol, es fan tot de coses que fan que no puguin pensar. Per exemple, no poden fer sindicats. Per què? Claro, porque así tendrías que hacerte preguntas y no te puedes hacer preguntas. Porque esto cuestionaría el orden en el que yo estoy, evidentemente. Exacte, perquè si la gent s'ajunta i veu que hi ha més persones que decideixen, Claro. llavors diran, potser ens podem organitzar i fer alguna cosa. I llavors, lleis dels sindicats se'n van molt enrere, això ja és de la Segona Guerra Mundial, i la societat americana es converteix encara més en una societat industrial i econòmica i centrada en l'economia. I una de les eines que utilitzen ja a la segona meitat del segle XX és reescriure la història, com a One Piece. Exemple de One Piece. O sigui, Verónica, com definiries a One Piece com reescriuen la història? A ver, es que, claro, lo hace mediante la prensa también. Sí, però, per exemple, al segle VIII. Ah, sí. Sí. No es como que no tiene que existir, no sé ni cómo decirlo, es como desaparece del mapa porque no es conveniente que esté. Exacte. Entonces, a nivel histórico es como tú vas... A ver, es que hay escenas literalmente que los niños están en el colegio y leen la historia y la historia no es esta, pero está la que normativamente se ha pasado. Exacte. Doncs això és una eina de propaganda, amb majúscules. Claro. I als Estats Units, per exemple, amb la guerra de Y no solo Vietnam... en One Piece, claro, ya. Bueno, One Piece és que té molts bons exemples de propaganda. Claro, també. sí, tiene ejemplos muy variados. O sea, Té l'exemple de quan estan en un primer arc a Arabasta i derroten a un dolent, per dir-ho així molt resumidament, derroten a un dolent als pirates, però com que a la Marina no li interessa que se sàpiga que han sigut els pirates, li atribueixen la derrota a un mariner. Pues tot això és propaganda, però el de reescriure la història és rellevant, per exemple, amb la guerra de Vietnam, perquè hi va haver molt moviment contra la guerra de Vietnam, però després s'ha reescrit la història i s'ha deixat a l'americà com l'heroi de Vietnam. Hombre, el americano siempre se deja como héroe, o sea, en general. Es que, bueno, es la seva propaganda. Mira, yo recuerdo, o sea, la famosa peli La vida es bella, La vita è bella, que hay la escena final que entra el carro que es con la bandera americana. Que yo no voy a decir aquí que soy la fan número 1 de Rusia, pero no es americano el carro que entra. Entonces, ¿por qué? Porque yo así asocio que quien me ha salvado son los americanos. No. Es históricamente incorrecto. Es que la industria de las pelis... Claro, yo es que cuando era pequeña, que la primera vez la vi con 10 años, claro, yo no le hice caso, pero luego crecí y dije, ¿por qué? ¿Por qué veo esta van? ¿Por qué estoy viendo esto? Es que no. Bueno, és que els Estats Units són els mestres de la propaganda, per dir-ho així. O sigui, sí, tu pots pensar també en el cas de l'Alemanya nazi i, bueno, en molts casos s'utilitza també una altra tècnica que és la distracció. O sigui, si no es pot reescriure la història, es pot distreure. Sí. I la distracció, o sigui, pot anar des de no vull que pensis en els problemes que tens, així que millor que pensis en un partit de futbol. O, en general, panem i circensem, no? Això ja ve de la Roma antiga, no? De que si tenien pan i circo ja havien d'estar contents. Aquí, ni pan. O sigui, els americans, ni pan. Podies tenir gent morir-te de gana, però es el país de las oportunidades, el mejor país del mundo. Aquí eres feliz. No, i a més et diran coses com mira la final de futbol o et distrauran d'una altra forma, que és l'enemigo comú, l'enemic de fora. No? Et tindran tan aterroritzat amb totes les coses que et poden passar que no et donaran l'oportunitat de pensar en les coses crítiques que hi ha dintre. Sí, claro, porque el miedo es de lo primero que, no voy a decir deteriora, pero perjudica el pensamiento, porque no tienes, o sea, si tienes miedo emotivamente no estás para racionalizar lo que está pasando. Exacte. Y es más manipulable. I aquest cas s'ha fet amb l'Alemanya nazi, es va fer amb els jueus i amb els gitanos, o sigui, es deia que eren males persones perquè així la gent no es qüestionava a si mateixa, sinó tenien por dels altres i es volien protegir dels altres. S'ha fet actualment, es segueix fent amb totes les poblacions immigrants, es fa amb els ocupes, es fa amb els refugiats, es fa amb moltíssimes coses. És un engany recurrent de distreure'ns amb un enemic comú, amb una força de fora o amb, jo què sé, uns jocs de la fam.
Es que claro, porque entre las cosas que han pasado hoy, es que hoy, mira, qué gran día, ¿eh? Porque entre lo de Chomsky y lo de que uno se levanta y tiene que ver que Donald Trump para el aniversario de la independencia de Estados Unidos. Ay, yo qué sé, a mí me preguntan. Bueno, así quiere yo. celebrar unos Patriotic Games, que básicamente son que cada estado dentro de Estados Unidos presentará un chico y una chica que van a competir todos entre los chicos de los otros estados en una competición, 4 días, en una competición de deporte extremo, básicamente. Bueno, atlética, una competición Atlética. Y claro, yo esta mañana me levanto y pienso, bueno, hoy me he levantado y estamos viendo los Juegos del Hambre. Es que llamarlos así ya era heavy. Los Juegos Patrióticos. Es que literalmente es lo mismo, sino que de momento, por lo que sabemos, no se van a matar las personas ahí en este tipo de actividad. Pero los Juegos del Hambre son literalmente un tributo de cada sexo, de cada distrito, que se mata en una arena para recordar el día en el que se terminó la guerra entre los distritos. O sea que además es una conmemoración celebrativa. Y digo, tío... O sea, mira, una cosa para el 2026, me gustaría dejar de vivir una distopia, por favor, al menos un poco. ¿Sabes? Bueno, almenys un també afegir que en aquest cas Trump ho fa clarament com una distracció, Claro. perquè amb tot el jaleo Claro, dels justo Epstein acaba de Files, salir esto, es como son paralelos. els Epstein Files que han tret i que ens ha afectat a nosaltres amb el tema de Chomsky, es va treure el Partit Demòcrata, Claro, sí, sí. que no són plans amics de Trump. I a més, està el fet de que els Jocs de la Fam, quan t'expliquen el Joc de la Fam de què tracten, el llibre diu que són això, una commemoració, no?, de la derrota final dels districtes. No? Es de para que... recordar que la guerra es mala y trae pérdidas. No, si tu regeixes, és que tinc la cita. És per recordar-los als districtes que estan sotmesos al Capitoli i que podem fer el que vulguem i que us arrencarem els vostres fills de les vostres mans i els posarem a matar-se per diversió. O sigui, literalment, la cita és així. És, o sigui, una salvatjada. I, o sigui, tinc la prova aquí perquè avui ho estava buscant i m'he quedat flipant. Diu, el missatge és clar. Mireu com us prenem els fills i els sacrifiquem sense que hi pugueu fer res. Si alceu un dit, us destruirem a tots i cadascun, tal com van fer amb el districte 13. Per a fer-ho, tan humiliant com tormentador, el Capitoli ens demana que els tractem als Jocs de la Fam com una festa, un esdeveniment esportiu que enfronta un districte contra els altres. És literalment un recordatori de que no us podeu organitzar, no podeu pensar sol, o sigui, no podeu rebel·lar-vos. Heu de ser el ramat controlat per nosaltres, heu de ser els districtes i nosaltres som el Capitoli. Claro, es una dialéctica de poder muy clara. Sí. I, bueno, òbviament el que està passant als Estats Units teòricament és una competició atlètica. Teóricamente es una competición atlética. Lo terrorífico es que suena muy parecido al tipo de propuesta que hay en los Juegos del Hambre. Entonces tú dices, ¿cómo? Sí, i que al final en aquest cas sí que és una distracció claríssima. Però, bueno, la propaganda a vegades no és tan in your face, no? No es tan evidente, òbvia. no es tan detecta, ¿sabes? La propaganda ha evolucionat molt sutilment. I això no hi ha millor història que ho expliqui que la història de Edward Bernays. Ok, il·lumíname, entonces. Aquest home estava dins de la Comissió Creed. La Comissió Creed és la que va fer que els Estats Units entrés a la Primera Guerra Mundial. Ok, sí. I després, quan va tornar de la guerra, el que havia après a la guerra va decidir que ho volia utilitzar. I es va passar al nou art de les relacions públiques, el màrqueting, el branding, la publicitat. Això és la nova propaganda, gent. Això és la nova propaganda. O sigui, la mateixa persona que va aconseguir que els Estats Units entrés a una guerra, després es va ficar a la American Tobacco Company, que li van venir i li van dir, escolta, volem vendre més tabac. Oh, sí, claro, eso es muy famoso. Es muy famoso este ejemplo. Sí, bueno, volem vendre més tabac. I ens hem adonat que la meitat de dones, o sigui, la meitat de la població, les dones, no fumen. Llavors volem que fumin. I llavors ell què va fer? Va associar una idea amb una altra. La idea del feminisme, la lliberació femenina, amb el tabac. I què va fer? Pues a la desfilada de la Pasqua de 1929 va contractar tot de dones perquè fumessin com a símbol de la lliberació femenina. I va tenir, de fet, a la seva assistent fent un discurs sobre com les antorxes de la llibertat que els hi deien havien de representar com trencaven amb tots els tabús de les dones fumant i el sexe femení enfrontava totes les fronteres, no? En plan.
I això era la pròpia assistent en una entrevista, sense dir que era l'assistent d'aquest home. I va fer tot aquest teatrillo per vendre tabac. Ho va associar amb el feminisme i es va convertir en un símbol del feminisme. I això és el que és la propaganda avui en dia. Idea a idea, les sumem i llavors tu associes aquesta idea amb aquest producte i pues, et fas, compres alguna d'una marca perquè et sents que lligat o vinculat a aquesta marca, o els influencers, que és per això el que he mencionat abans. Mira, els influencers són persones amb influència. Claro, pero es que no deberían tener influencia, ¿sabes? Público, por favor. Hi ha de tot, perquè jo, per exemple, segueixo a youtubers que fan crítiques de pel·lícules. No, o sea, a ver. Aquests també són influencers. Son influencers. Yo creo que en general se le da una acepción mala si no Sí. le gustan. Eso sí que es verdad. Bueno, en aquest cas, qualsevol producte que vagi a un influencer o a una persona que el promogui, el que està fent és relacionar la marca d'aquesta persona amb el seu producte. Sí, podéis hacer como Chiara Ferragni, le salió muy bien. Sí. Si algú vol ficar la marca Literrates al seu producte... anyways. Això també passa molt, i d'altres formes, amb, per exemple, els K-drames, les sèries coreanes. Es que claro, cuando me ha preguntado qué dramas, tengo que decir que yo no miro, no sé, desconozco, sé que está muy en auge porque me sale en todos lados, pero desconozco, no he visto uno en mi vida, lo siento muchísimo. Entonces, como que... Bueno, com en moltes sèries, en els drames coreans hi ha product placement, o sigui, que fiquen productes que utilitzen els personatges. També està en els C-drames, en les sèries xineses, està en tot arreu, no? Però ho notaràs especialment perquè hi ha escenes on veuen moltes vegades cafè o veus exactament la marca de la cafetera o de la beguda. claro. I és per associar-te una mica aquest actor, aquest personatge amb esta el marca. cafè. I també per això Apple no permetia que els dolents de les pel·lícules tinguessin els seus telèfons. O sigui, donaven telèfons per les sèries i les pel·lícules, però amb la condició de que no els tinguessin els personatges dolents. Llavors, si veus una pel·lícula i algun dels personatges, o sigui, tots tenen Apple i un no en té, aquest segurament sigui un traïdor. Mi marido me pegando aquí un spoiler increíble a un montón de pelis. O sea... Bueno, si us interessa tot això, jo ho he anat escoltant d'un podcast molt bo que es diu This is Propaganda, està en anglès, de Brick, és el nom de l'empresa, i que són persones, o sigui, dos homes que treballen en màrqueting, són professionals del màrqueting, que fan aquesta reflexió de com la propaganda ha evolucionat al màrqueting modern. Sí. I, bueno, això és una mica la idea de, ara que comencem l'any, no us deixeu enganyar fàcilment, que sapigueu que la Pensamiento propaganda... crítico, gente, Exacte. pensamiento crítico. Us voldran distreure moltes vegades, us voldran dir que els enemics estan a fora i que us heu de protegir de coses que no us heu de protegir en realitat. O sigui, l'ocupació en cases privades és molt baixa i sempre ha sigut molt baixa. A les persones migrants moltes vegades tenen molts estudis i estan formades i no són més propenses al crim que les persones locals. La majoria de violacions no estan pas comeses per immigrants, sinó per gent dins de la unitat familiar de la persona i la víctima i dins del cercle així. Així que, en general, és una mica depriment, però... En general hay que cuestionar Sí. lo que nos dicen. O sea, hay que tener un pensamiento crítico, no hay que comer ya lo que nos dan. Exacte, literalmente. no O sea, deixem... sería bonito poder confiar de esta manera, pero No no es deixem posible. que la classe poderosa, la classe que té diners, Nos manipule, ens nos manipuli condicione. a través de la classe intel·lectual i ens doni propaganda perquè nosaltres som el ramat desconcertat. Sobre todo, exacto, recordar que hacen esto pensando que no tenemos la inteligencia suficiente para desmascarar su propaganda. I sobretot parleu entre vosaltres, manteniu-vos units, col·laboreu amb qui faci falta, no us quedeu les vostres opinions per vosaltres, o sigui, perquè hi ha altra gent que pensa com vosaltres. I a vegades un pensa, ai, potser no puc dir que no estic en contra de l'ocupació perquè, clar, tothom a la meva família està en contra de l'ocupació. Bueno, doncs potser ho dius al teu col·lega i el teu col·lega diu, no, yo no estoy en contra de la ocupación. A ver, lo importante aquí también es fomentar el diálogo. Exacto. No hace falta que pensar exactamente como los demás. Mientras haya una comunicación sana, hay crecimiento por ambas partes, aunque la opinión sea distinta. Y esto Exacte. es muy estimulante. I per començar l'any, ja hem dit alguns propòsits, hi ha algun llibre que tu tinguis ganes de llegir-te aquest any? No sé, algun clàssic o algun repte que t'hagis proposat per llegir-te aquest any? Un repto que me haya propuesto. Buah, en verdad puedo decirte que este año me voy a releer, porque me salté algunos capítulos en la uni, el Ulises de Joyce.
Vale. Parece muy raro. Una lectura lleugera com t'agrada a tu. Y también me voy a proponer comprarme Nicholas Nickleby de Dickens porque no lo encuentro nunca y es un tocho de 1000 páginas y en 2026 yo voy a acabar el año habiéndome claramente leído este libro. És I recte. un altre llibre lleuger. A ver, ¿qué quieres? O sea... La mare del Tano. ¿Y tú qué libros te quieres leer? Pues mira, jo t'anava a dir que em vull llegir Carmila, Ok. que la Carmila és com el proto-vampir lesbià, o sigui, és una història que, bueno, que es va fer com a paròdia i bueno, és molt interessant i me la vull llegir i me la vull llegir en català. També m'agradaria llegir-me el Castell ambulant, el Hallsbury Castle, The Hall, sí. que és el 40 aniversari Hall. i faríem com il·lusió llegir-me en versió original. I, bueno, també altres llibres, la veritat. Tinc una muchísimo. pila de Yo llibres tengo per una pila, llegir. es que me he hecho la pregunta en mi cabeza, es como, vale, vamos a probar a resumir porque se me ha abierto un abanico de libros que es como, too much libros, ¿sabes? O sea, Bueno, jo és que, clar, vaig fer una mica de carta als Reis per ajudar els meus familiars. A ver, yo hay 2 libros que pedí por Navidad. Vamos a ver si llegan. Jo 4. Yo pedí 2 porque digo, normalmente así, uno al igual en Reyes, uno en Navidad, porque luego hay diferencian cosas. Jo sempre dic 4 Què has per si pedido? algun... Pues he demanat Carmila, he demanat el Castell ambulant la versió del 40 aniversari. Després he demanat un que es diu... Espera, una guia... Bueno, en anglès es diu la guia de la bruixa per mantenir un inn, un hostal, que va d'una bruixa que està en un hostal. El título mola. Sí. I vaig demanar un altre i espera que me'n recordi de quin. Ai, no me'n recordo. Será muy... Imagino la sorpresa si María resulta que recibe ¿quién va a ¿sabes? ser? Que no se acuerda ni cuál es. Sí, o sigui, ui, que se m'ha oblidat. Bueno, ay, ahora voy a mirar. Hombre, claro que tengo un reto. No he acabado Los Hermanos Karamazov porque he tenido que posponer. O sea, voy por la mitad del libro porque siempre he empezado a leer otras cosas y no lo he acabado. O sea, Jo he assumit que no havies acabat perquè és molt... Ah, sí, ja sé quin llibre era. Perdó. Porque es muy largo. Pies de Loto. Sí. És una novel·la sobre la Xina històrica, ficció històrica. Ja està, són aquests. Yo pedí Los Miserables de Víctor Hugo. Un altre llibre lleuger per la Verònica. A ver, yo creo que el dato será cuando deje de pedir libros pesados, cuando al igual, pero es que no sé. No, tu a casa teva, si algun dia has de mudar-te amb tots els llibres, necessitaràs un camió Es extra. un problema porque el otro día justo entró mi madre a la habitación y puso una cara de Verónica, pero como la pena, es que, ¿qué hacemos? Es que no caben los libros, venid, es que ¿dónde los meto? Porque claro, fui a comprar un libro que compré también un regalo para mi hermana, ya cuando habrá salido el capítulo, mi hermana habrá visto que le he comprado un libro, efectivamente. Y claro, lo que me pasó es que entré en la librería, retiré el libro de mi hermana y acabé comprándome un libro para mí, que es La caída de Albert Camus. Que no és ligero, però és pequeño. Vale, jo he demanat més llibres perquè jo, en lloc de fer això, el que faig és treure una foto. Es que yo tengo un problema. Jo trec una Tengo foto un i després problema. el demano. Es que yo entré y mi madre me vio volver a la habitación y dijo, vale, este es el regalo para tu hermana. Y luego mira, ¿y este? Claro, es que lo vi y me dice, Verónica, no. Veus, jo controlo millor els meus impulsos. Jo faig fotos als llibres que vull i després els demano quan venen aniversaris, reis o així per donar idea de la gent I és com... de què regalar-me. Sí, pero yo tengo un problema. O sea, por eso trato de no entrar en librerías. Que si entro, al igual no encuentro... Me ha pasado miles de veces. Entro, no encuentro lo que estoy buscando, salgo con otro libro. Voy a buscar un libro para alguien, salgo con otro libro. Sí. Bueno, no, de los defectos creo que no es el peor, pero no tingues escolta, hi ha gent que es gasta els diners, això sempre ho diem, al meu pare li passa el mateix. I sempre ho diem, que en plan, hi ha gent que es gasta els diners en begudes, saps? Millor tu gastes en llibres. En llibres, sí. Però bueno, s'haurà de fer neteja, també. Això, projecte 2026, fer neteja de llibres, donar llibres a la biblioteca local. Ay, no podré hacerlo. Mira, Mariona, para cerrar este capítulo de la propaganda, quiero que me sorprendas con una frase de M. Rajoy, así que estoy preparada. Pues com hem parlat de propaganda i com hem parlat de la necessitat de com la propaganda és una eina com era la porra a l'estat totalitari, el nostre estimat M. Rajoy el 2013 va dir «Venga ja, toma democràcia». Gràcies a tots Gràcies a i tots. bon principi d'any. Feliz año.